El Puigregenc s'ha endut el guardó pel treball a l'òpera Parsifal, de Wagner, representada el maig de l'any passat a l'equipament barceloní. D'altra banda, el Premi a la millor iniciativa o projecte de difusió de l'activitat operística ha estat per l'òpera La gata perduda, una creació comunitària entre el Gran Teatre del Liceu i el barri del Raval. La soprano Serena Sáenz ha guanyat el Premi al millor cantant jove. La soprano Hermonella Jau ha rebut el Premi al millor artista estranger. I el Premi a la millor proposta de nova creació lírica contemporània ha estat per l'òpera de cambra Orgia, del compositor Héctor Parra.